un bizcocho que està fet amb llimona, amb romaní sec, té aquest gust fresc de romaní, li hem posat amela, li hem posat mel de Menorca, i després aquest bizcocho l'hem rellenat amb un figat d'aquí també, amb figues de Menorca, de temporada. Després això ho hem deixat refredar i l'hem glacejat amb xocolata, amb xocolata blanc, li hem posat una miqueta més de romaní sec, un cruixent de crocant, i per tenir aquest cruixent que pots dir que representen un poc les roques, no?, de Menorca, i res, un poquet de figa seca, i això quan tu menges tens aquest gust de llimona, mel, figues,